entre el Pere Vall i el meu germà o algun altre, doncs vinga, i mira, la gent doncs anava ballant. Quan l'any 92 vam començar el Ball de Gistanes popular a la plaça, vull dir que la plaça de l'Ajuntament queda plena a no poder més. Quan el Joan Manel, que era el director de l'Esbart que hi havia, ens va convocar els antics i va dir que les gitanes s'han de portar a la plaça, i jo vaig pensar, està sonat, no hi voldrà anar ningú a la plaça. I va ser un èxit total. Des del 92 no hem parat mai de ballar gitanes i, a més, ara tenim seriosos problemes per cabre-hi, perquè hi ha tanta gent diversa. Vull dir, el que vas és a formar part d'una cosa molt gran, però realment és una tradició que s'ha arrelat moltíssim i que estem segurs que quedarà per sempre al poble de Sant Vicenç.